Bueno, bon dia i moltes gràcies per venir. Avui fem la presentació del que serà el Partinando 2023, una festa que, per als que no ho sàpiguen, bueno, poca gent ja no ho sap, però vaja, és una festa consolidada a les Terres de l'Ebre, en la qual sempre ens hem dedicat a portar gent a actuacions de la dècada dels 80. Han passat per els nostres escenaris del Partinando, pues, Fangoria, han passat Los Rebeldes, La Unión, Seguridad Social, han passat també els Pecos, i ara, aquest any 23, ja una vegada passada la pandèmia, intentarem tornar a reactivar-ho, i ho fem amb un concert que hem pensat que després de tot el que ha passat, i abans de la Covid ja havíem quedat amb Carlos de que volíem fer un concert solidari i ajudar a la investigació del càncer de mama, el projecte EMMA. El que hem pensat és portar un grup, però que l'entrada sigui solidària, que l'entrada, una part de l'entrada, 5 euros dels 15 que es pagaran, siguin per al projecte EMMA, per a la investigació, i així d'aquesta manera, doncs, també el Partinando, tot i que sempre ha sigut solidari, però no ho han fet mai públic, i aquesta vegada, doncs, bueno, intentarem que haguem més ressò, intentarem que la gent col·labore, que la gent vingui, que la gent disfrute, xale, balle, i a part, doncs, bueno, si podem donar este granet de sorra per ajudar a l'hospital, i en este cas a la gent que treballa per en això, doncs molt millor. Des d'aquí volem agrair, des d'un primer moment ja, a Carlos també, que sempre han estat oberts a que poguéssim estar en ells per a portar junts aquesta iniciativa del dia 5 d'agost a la Devesa. I, com hem dit, aquella nit és una nit per a passar-ho bé, per a col·laborar, per a recordar-me'n d'aquelles cançons, d'aquests clàssics de la música en lo Partinando. Aquesta és la nostra essència. I el concert, obrim les portes a les 11 de la nit, fins a les 12 estarem ficant música, a les 12 actuaran Los Inhumanos, després de 35 anys que van vindre a la Ràpita, vull dir, ells són un grup que van estar de mitjans de la dècada dels 80 fins a principis dels 90, doncs a totes les llistes musicals, en cançons que són encara recordades i conegudes per la gent d'aquella època. I per tant, esperem que sigui una nit que ens faci una bona hora, que tinguéssim una molt bona recaptació i que poguéssim col·laborar molt amb la gent del projecte EMMA. Carlos, quan vulguis. Gràcies, Fernando. Primer que res, agrair a Fernando i a la gent de Partinando l'haver tornat a pensar en nosaltres, perquè la veritat que ells ja van vindre a col·laborar en nosaltres, ens van fer la primera proposta poc abans de que s'iniciés la pandèmia, no? I en aquell moment encara no érem tan coneguts, bueno, no érem quasi gens coneguts, i la veritat que era d'agrair que en un primer moment ja confiessin en nosaltres i poguessin fer accions per ajudar a créixer el projecte EMMA. Segurament vindrem tots els del projecte al concert de Los Inhumanos. La veritat és que estem sorpresos, no? Com dic, el projecte EMMA, nosaltres ens vam plantejar un primer objectiu de 150.000 euros que hem rebassat de sobres, i continuem estant contents amb la gent de Terres de l'Ebre, com Fernando i altra gent, que continuen col·laborant amb nosaltres i continuen fent aportacions econòmiques al projecte, perquè pensem que sí que ens vam marcar un primer objectiu de 150.000 euros, però la investigació no s'acaba mai. Allí tenim uns objectius d'una contractació d'una persona durant 3 anys i una mica de material de laboratori i per a fer uns anàlisis genètics, però gràcies a aquests diners extres, com haureu vist durant aquests últims mesos, han pogut incorporar altra gent, han pogut augmentar el número d'anàlisis genètics, i la veritat que només tenim paraules d'agraïment per a tota la gent de Terres de l'Ebre. Com sabeu, nosaltres estem centrats sobretot en l'estudi de la resposta immune dels ganglis linfàtics de l'aixella, i mirem quin tipus de relació té en la supervivència, recaiguda i metàstasi de les pacients. Portem un any en què han fet una primera recollida de totes les mostres, dades clíniques, etc., i ara han començat més en la part dels anàlisis genètics, i volem fer tota la part d'immunostoquímica també, mirant quins diferents marcadors immunes estaven correlacionades en totes aquestes variables de l'evolució clínica de les pacients del càncer de mama. Si vol fer una pregunta, Badros. L'aforament a la pista és de 4.000 persones si s'ompli. Hi ha dos pistes, però depèn del número d'entrades que es venen, escollim la de 3.800 o la de 5.000.
estem bé. O hi ha cops que sí, sap el que fem és ficar dos escenaris, una cada pista, des del municipal de la Devesa, a l'estadi. Les entrades ja, a partir de l'1 de maig, ja direm els punts de venda, bé, bueno, els direm abans, però a partir de l'1 de maig ja sortiran a la venda, tant a Tortosa com a Amposta, a la Ràpita, i també a diferents llocs que mirarem perquè la gent tingui més facilitat, perquè estem parlant de que ens ve la gent de les Terres de l'Ebre i del nord de Castelló, o sigui, tota la part que és el Vinaròs, Benicarló, Peníscola, també ens ve molta gent a la festa, per tant, igual també ubiquem un punt de compra d'entrades a la part nord de Castelló. L'entrada és al preu de 15 euros, com hem dit abans, i 5 euros per ajudar a aquesta gent a continuar a lluitar. I nosaltres farem difusió a través de les xarxes del projecte EMA, que tenim més de... Bueno, al Facebook tenim més de... Bueno, tenim, sí, més de 5.000 seguidors, i bueno, per Facebook, Instagram, Twitter ficarem tots els llocs de venda perquè tothom que vulgui contribuir entre tots, pot crear les entrades. Sí, sí. Entre tots hem de fer la màxima difusió perquè bueno, pugui ser un èxit i sobretot per vosaltres. Nosaltres cada any és una bona iniciativa perquè barregem una miqueta el que és la investigació i el pugui passar una nit, com hem dit, especial, perquè és molt especial. I el que més ens agrada a tots els partinandos, sobretot els que estem dalt l'escenari, és veure la gent de baix, aquelles cares de felicitat, aquella cançó és la meua, aquella allò, que se'l passen bé. I sempre que quan s'acaba, o sigui, la satisfacció que tenim és quan, no quan de veure un dia, no, quanta gent, no, quan te diuen que bé me ho vaig passar. Vull dir, llavors és això que és el que ens agrada que en diguem cada any quan acabem les festes. Jo que he assistit a festes de partinando ho puc corroborar, el bé que tu passes. A veure, esperem si fins i tot li farem alguna cosa especial en la gent d'aquí de l'hospital perquè ens puguin fer alguna cosa dalt l'escenari. Ja ho parlarem, això, eh? Ho deixem... Això ja. Ja no t'ho sé dir. La pregunta és, quins avanços està fent en aquest projecte i què opineu d'aquesta participació? Bé, perdona, estic sóc una tàpia de la ràdio de la música i no sento res, eh? Vull dir que... Esperen ells, sí. Perfecte. Els avanços del projecte i què significa aquesta col·laboració. Respecte a la col·laboració, bueno, el que comentava abans, no? Que estem molt contents de que Fernando i tota la gent de Partinando vulgui col·laborar, esperem que pugui vindre molta gent i que pugui ajudar a continuar finançant les línies de recerca que tenim dins del grup. No? El que comentava abans, gràcies a l'extra de diners que hem sobrepassat dels 150.000 euros, vam poder incorporar a la Laia Reverter, que és investigadora postdoctoral, que és de la Ràpita, a la Noelia Gallardo, que és de Roquetes, i a l'Alba Fischer, que també és de la Ràpita. No les incorporem de forma permanent perquè pensem que hem de pagar totes les despeses de sou, de seguretat social, etc. Però el bo dels diners del projecte EMA és que ens dona temps de mantenir la gent en l'equip mentre busquem altres fonts de finançament, ja sigui a nivell nacional, europeu o altre tipus de convocatòries públiques o privades. No? I la veritat és que bueno, tots aquests diners ens donen aquest temps, ens donen un extra per a poder fer anàlisis extres genètics o a nivell de teixit. I el que comentava abans, ara estem en una primera part que hem acabat més o menys de recopilar tota la informació, totes les biòpsies, totes les dades clíniques que necessitem. Hem començat ja en una primera part d'anàlisis genètics, que hem vist uns primers resultats que vam explicar fa poc, de que sembla ser que entre els ganglis de l'aixella, diguéssim, que és el que on estem focalitzats nosaltres, que no tenen metàstasis entre el sentinella i el que no sentinella, no hi ha diferències, la qual cosa és bona. I nosaltres el que volem veure és si hi ha diferències entre aquells que tenen metàstasis i que no tenen metàstasis. I aquesta és la part en la que estem ara, diguéssim. Però, clar, depèn quin anàlisi genètic té un cost elevat. Si fem una anàlisi molt exhaustiu, per exemple, 12 mostres de pacients costen més de 6.000 euros. No ho farem a totes les pacients, el que fem és un petit mostreig i després fem uns altres anàlisis genètics, que tampoc són barats, però que són més low cost, diguem-ho així, per confirmar les possibles troballes que tinguéssim, i això és el que volem comparar. A part, tota la part d'anàlisi immunohistoquímic que volem fer a nivell del teixit, que continua la línia d'investigació que portem en els darrers anys. I ens podríeu explicar per què vau decidir incorporar este grup? Doncs bon. Per què vau decidir portar este grup? A veure, en principi hi havia
previst dos concerts, era triar un o l'altre. Han portat els Inhumanos, una, perquè ja feia... Ja, primer perquè és un grup dels 80, és un grup dels 80 dels que va tenir molt d'èxit i va arrastrar a molta gent. Segon, perquè és la línia que fem els Partinandos, de portar grups d'aquesta època. Han hagut vegades que han portat a un concert 3, i també hi havia l'opció de portar una banda base i portar 8 cantants d'aquella època, però a vegades també la insistència per les ganes de vindre també ens fa a nosaltres decidir-nos per un grup així. Tenim garantitzada la festa en aquesta gent, tenim garantitzat que les cançons que canten les coneix tothom, que és el que li agrada a la gent quan van a aquestes festes, és cantar i participar de la festa, i per tant era l'any per aportar a Inhumanos. Vull dir que penso que si el dia ens acompanya, tindrem, que tinguéssim una bona nit i que vindrà gent, perquè realment és un grup que té, que fa d'altra vegada un reclam per a la gent de Terres de l'Ebre i el nord de Castelló. I m'havies dit també? No, ja està. I ara, per a ells, els diners que recaptareu de l'Opartinando, no sé si són previstos ja sabrà els que incorporaré. No. A veure. No anem a aportació a aportació dient, mira, això ho farem per això, o sigui, cada any fem, que encara no us ho diré ara, però tenim més o menys ja quasi clar els comptes de tot l'any anterior, i pronto farem una nota de premsa en tot el que portem recollit des de l'inici del projecte. L'any passat, és el que dia, vam superar els 150.000 euros que ens havíem plantejat i passàvem ja dels 180.000 euros. I ara en breu, bueno, farem una nota de premsa comunicant una mica tot el que han portat recollit, i la veritat és que la gent s'emportarà una sorpresa agradable. Jo també volia afegir que la nit del Partinando nosaltres sempre fiquem uns stands, tenim ventalls i gorros d'aquests, del Partinando, i a banda d'això nosaltres us ho proposarem a la gent del projecte EMA, que també fiquen productes del projecte EMA, i tot el que recaude, tant els gorros nostres com els ventalls, com els productes d'ells, tot sigui també per a la mateixa causa.